Bona tarda. En nom de la secció de Filosofia i Ciències Socials de l'Institut d'Estudis Catalans, benvinguts a aquesta sessió de recepció que fem avui per celebrar la incorporació a l'Institut d'Estudis Catalans de Josep Vicent Boira. Subratllo això de celebrar perquè aquest és el sentit de l'acte d'avui. Josep Vicent Boira i Maiques és membre de l'Institut d'Estudis Catalans des del dia 11 de maig de 2017, dia en què el ple de l'Institut, els membres del ple de l'Institut, reunits en aquesta mateixa sala, vam conèixer el resultat de la votació que per mitjans electrònics havien fet, proposant-lo com a nou membre, i el resultat va ser positiu. Per tant, des d'aquell dia, 11 de maig de 2017, ell és membre, i en concret és membre, de la secció de Filosofia i Ciències Socials. Tots els membres de l'Institut estem adscrits a una de les 5 seccions que l'integren. Deia que l'acte d'avui és un acte de celebració, i celebrem en dos sentits. Si mirem al diccionari la paraula celebrar, ens donarà diverses accepcions, diverses maneres d'entendre-ho. Un és, ens dirà, celebrar equival a complir, a fer una cerimònia. La primera part de l'acte d'avui tindrà aquest sentit de celebrar, una cerimònia que consistirà en la presentació per part del doctor Boira del seu discurs d'ingrés i la resposta per part de la institució, en aquest cas representada pel membre numerari Salvador Cardús, aquest discurs d'ingrés. I la segona part, continuarem celebrant-ho, però aquí l'excepció que ens donarà, que s'adirà més amb el que ens diu el diccionari, serà de fer festa. I això ho farem a la part del claustre. Comencem, per tant, amb aquesta primera part de celebrar en el sentit de complir, de fer una cerimònia, i començarem escoltant la lliçó que ens impartirà el doctor Josep Vicent Boira, que es titula De l'espai i de la política, vindicació d'una nova relació. Doctor Boira, quan vulgui, té la paraula. Moltes gràcies, president de la secció, companys, persones tant de la Junta Directiva, Salvador Cardús, els amics que heu vingut de València i els altres companys que heu vingut també d'ací. En fi, jo voldria fer una reflexió sobre el concepte d'espai, que crec que és un dels conceptes, diguem-ne, més importants per a l'existència humana, però menys estudiats o menys analitzats des del punt de vista del seu origen, de la seva evolució. De fet, amb la paraula espai passa una cosa ben curiosa. Tot i que és l'essència fonamental de les recerques geogràfiques, tot i ésser la pedra petrina sobre la qual s'edifica l'aproximació al coneixement del territori, i tot i que s'identifica sovint de manera quasi absoluta i única amb les tres dimensions de la nostra experiència visual i cognitiva, l'alçària, l'amplària i la llargària, massa vegades l'espai es confon amb l'instrument cronològic per excel·lència, que és el temps. I no és un fet recent, ans al contrari. Per bon espai estigué que no pogué parlar, sinó que tots ploraven, escriu Joanot Martorell al Tirant-lo Blanc, com també durà per bon espai aquesta batalla, on hi morí molta gent de cascuna part. En aquestes dues citacions literàries, observem que la metàfora del temps és l'espai. És a dir, que per poder assumir l'experiència cognitiva del temps és recórrer a entendre'l com si fora l'espai. Amb aquesta metàfora estructural o supermetàfora, la humanitat maldava per solucionar un problema essencial, conceptualitzar un tema tan abstracte i elusiu com és el del temps. Com el temps no se pot experimentar sensorialment i l'espai com a fenomen tridimensional sí, aleshores es va fer servir aquest últim com una xarxa lingüística per poder captar el primer. No crec que hagi de convèncer ningú sobre el poder de la metàfora, especialment després que en aquesta mateixa casa, en aquesta mateixa tribuna i en circumstàncies idèntiques, el doctor Salvador Cardús i Ros ens n'il·lustrarà fa uns anys.
Pensem la realitat i ens pensem a nosaltres mateixos a través de metàfores, ens diu el professor Cardús. Heu així la seva potència, la seva relació tan directa amb el poder i la política i la necessitat, per tant, de repensar-les. Tanmateix, espere demostrar que aquella metàfora ha estat una mala elecció i que la comparació no fa justícia a la idea de temps ni, sobretot, a la d'espai. Al meu entendre, la metàfora espacial del temps arrossega el concepte d'espai a la inutilitat. L'equiparació entre temps i espai no sols desmantella la potència del darrer, sinó que n'altera substancialment l'essència. I defenc aquesta posició perquè el mot espai i el seu derivat espacial vehiculen, si se me permet, conceptes ben especials. Ja Joan Coromines, tot i que en un altre sentit, parlava de la confusió entre espacial i especial. Totes dues paraules són en tan perillosament semblants que hi ha confusió imminent, ens advertix el mestre filòleg, advocant de retruc per la formulació espaial, per limitar-ne els danys a la llengua. Deina inservible va qualificar Coromines el mot espacial per aquesta inducció al desori. Nosaltres ara ens podem preguntar si això és veritat i responem que en un cert sentit així és. Hem perdut la capacitat de definir de manera correcta espai i els seus derivats, tot i trobar-nos amb un dels elements més obvis de la vida. Que el que és espacial és especial està fora de tot dubte en el nostre món. Com també que els darrers anys l'espacialització de les nostres societats no ha deixat de créixer en quantitat i en interès social. La globalització, l'increment de les transaccions i dels viatges i l'augment exponencial de la mobilitat de les persones i de les coses ha espacialitzat de cop i volta la nostra vida. Tot i això, resulta paradoxal que amb el creixement de la cosa no s'hagi produït de manera paral·lela un creixement de la reflexió sobre eixa cosa. Una gran part de la nostra societat i dels nostres governants, també de l'acadèmia, continua adoptant una concepció massa reduccionista de la realitat espacial, fins i tot a l'hora de referir-se a variables tan espacials com la distància o l'extensió. Fet i fet, si abans parlàvem de la supermetàfora en la qual el temps és l'espai, ara podem fer el camí a l'invers. De vegades es fa servir una dimensió temporal per definir-ne una d'espacial. Ve a tall ara recordar aquella campanya del Ministeri de Foment Espanyol en la qual el lema era ben precís al respecte. Acortamos distàncies, acercamos persones. En l'expressió retallar distàncies i acostar persones, per exemple, amb noves infraestructures com el trens d'alta velocitat, el concepte espacial funciona com una variable temporal. Vèncer l'obstacle de la separació espacial de la distància es fa bàsicament reduint el temps de viatge, mentre que acostar persones denota un espai entès com un obstacle. Així, espai esdevé sinònim de distància, però també d'interval, un terme, per cert, ambivalentment temporal. Aquest desori de metàfores implica de manera explícita l'anorreament de la càrrega especial del concepte espacial. Així, per exemple, si anem als diccionaris de la llengua, aquests construeixen un garbull de conceptes semàntics aparentment equivalents no sols entre distància, interval i espai, sinó entre aquest i trajecte, camí, llunyària, separació, recorregut, tros o tret. La gota que fa vessar el got de la destrucció del concepte d'espai és, per exemple, la definició d'algunes paraules i l'ús que se'n fa. Mirem, per exemple, la definició d'intercolumni, que segons el diccionari és l'espai entre dues columnes. En altres paraules, l'espai com un buit, el no-res entre dos objectes. Les definicions del diccionari, per tant, són presoneres de l'experiència sensible respecte a la dimensió espacial de la vida. Cada dia fan acte d'adhesió a dues explicacions del món que l'evolució de la ciència s'ha encarregat de matisar, la descartiana primer i la newtoniana després. Totes dues deutores d'una concepció de l'espai com a dimensió objectiva sobre la qual les coses senzillament passen. Atmosfera espectadora i neutral dels moviments dels cossos. Espai com a distància,
espai com a superfície, espai com a receptacle, espai com a continent, amb l'únic poder de, trista sobirania, posar pals a les rodes del lliure moviment de les coses i obstaculitzar el de les persones. Per això cal revisar i renovar la nostra concepció de l'espai com a matèria primera de la gran majoria d'experiències humanes i de moltes de les nostres anàlisis polítiques. Pense que l'espai i la dimensió espacial de la vida és molt més que això. Potser la resposta a les nostres inquietuds es troba en un altre tipus de diccionari, en els diccionaris de filosofia o en els tractats més recents de la física i fins i tot de la teologia. Podríem denominar la necessitat de desafiar el nostre sentit comú pel que fa a la concepció espacial de la vida amb l'expressió síndrome Kilimanjaro. Pren aquest nom del cim més alt d'Àfrica, amb quasi 5.000 metres d'alçària. Coronat per primera vegada el 1889, aquesta muntanya havia protagonitzat un afer ben interessant 40 anys abans. Al voltant de 1848, els missioners alemanys Ludwig Kraft i Johannes Rebmann van emprendre un viatge en caravana per les terres del poble Chaga, a l'Àfrica Oriental. Rebmann va notar al seu diari que havia vist alguna cosa extraordinàriament blanca en el cim d'una alta muntanya. Es referia, sense saber-ho, a la neu perpètua del Kilimanjaro. En principi va pensar que devia ser un núvol. Després va confirmar que era neu. Poc després, el mateix Johannes Rebmann va publicar una crònica del viatge on parlava d'aquesta descoberta a la revista científica The Church Missionary Intelligencer. I el 1858, Kraft va eixamplar les notícies al seu llibre Rising in Ost Africa, Viatges per l'Àfrica Oriental. L'existència de neu perpètua i de glaceres a l'Equador desafiava qualsevol coneixement preexistent, així com l'experiència sensible del món. Neu a la zona més tòrrida del planeta? Impossible. A bona part d'Europa i d'Amèrica es va desfermar un agre debat. L'oponent més ardu a aquesta descoberta va ser William Desbrook Cooley, un geògraf anglès de gran fama per les seues obres sobre el continent africà escrites sense haver-hi estat mai. Cooley, definit com un armchair geographer, un geògraf de butaca, era conegut per la seva obra Inner Africa Laid Open, 1852, construïda sobre els testimonis dels viatgers portuguesos i de fonts africanes. Aquest autor mai no va acceptar la visió dels missioners alemanys, visió que al final va ser certa. La síndrome Kilimanjaro faria referència, doncs, a les proposicions acadèmiques que es donen per certes, fruit de l'experiència sensible i del sentit comú, trampes de l'enteniment, fins i tot sense mala fe, que barren el pas a la possibilitat de nous horitzons i de noves proposicions. Pel que fa al tema que ens ocupa avui, aquesta visió, per tant, hauria de cedir pas a una concepció de l'espai més flexible, en la qual l'espai no és el quadre on actuen les coses, l'escenari indiferent d'una obra teatral que es representa sovint com a drama i poques vegades com a comèdia, sinó una variable dependent del tipus de relacions que mantenen els objectes entre si i on la geometria que els relaciona no és ben bé l'euclidiana. De diferents llocs ens arriben petites espurnes brillants, missatgers del canvi, impulsos quasi elèctrics de renovació, petits agullons d'incomoditat amb el present de la nostra definició d'espai. Resulta ben interessant, al meu entendre, que els atacs més decidits i amb argumentacions més robustes contra la concepció simplista de l'espai provinguen d'adversaris que, si més no sobre el paper, són presentats com antagònics. Em referisc a la física moderna, a la filosofia de l'obra de l'art i a la teologia cristiana. Les ensenyances més recents de la ciència física ens diuen que l'espai, i millor encara l'espai-temps, és un actor potent de l'evolució de l'univers i dels seus objectes. Junt de la idea newtoniana d'un decorat inert, les teories modernes apunten que l'espai, especialment mitjançant la seva curvatura, és el que determina el moviment de les masses, un moviment que al seu torn pertorba i deforma l'espai al seu voltant. D'aquesta manera, seria la distribució de matèria i energia la que establiria com es corba l'espai-temps, mentre que aquesta distorsió
seria la responsable d'establir el moviment dels objectes per les galàxies. Així doncs, l'espai no és una precondició sobre la qual s'actua perquè l'espai és creat i deformat. Avui sabem que l'expansió accelerada de l'univers no es produeix sobre un espai, sinó que més aviat crea el mateix espai. El Big Bang, com ens recorden els que en saben, no seria doncs una explosió en l'espai, sinó una expansió de l'espai per tot arreu i cap a totes les direccions. I la forma que adopta l'espai creat està en funció del repartiment i les característiques dels objectes que hi ha. No sembla existir res, per tant, com una força de la gravetat newtoniana dirigint els cossos per l'espai. És l'espai amb les seues deformitats qui es dirigeix en un entorn tridimensional. Més aviat ens trobem en presència, per tant, d'un cosmos elàstic i viu. És d'aquesta manera que podem entendre millor que, com ens recorda David Jou, el més important de la creació no és l'ésser, sinó la relació. En altres paraules del mateix Jou, la racionalitat còsmica seria la relació, no els objectes. La realitat, l'espai, doncs, seria sols interacció, com va dir Niels Bohr. Però també en el camp de la història de l'art i de l'art mateix trobem suports a les nostres tesis. Caldria recordar com en mans dels artistes, i especialment de les persones dedicades a l'escultura, l'espai adopta, com en la ciència física més avançada, formes dependents de la matèria. Aquesta reflexió és la que va portar a definir un escultor com Chillida com el desocupador de l'espai i el forjador d'espais. Fet i fet, Chillida afirmava que hi ha dos tipus d'espai. L'espai positiu, l'obra i el seu volum real, l'espai de l'objecte present i evident, però també l'espai negatiu, l'espai que hi queda a dins, el buit, el forat. Dos espais diferents, però dependents l'un de l'altre i tan reals l'un com l'altre. José Antonio de Ori recull paraules de Chillida quan reconeix que està de vegades en el límit de no saber si el que estic separant de l'espai, allò que estic esculpint, és la massa de matèria que estic treballant o és l'aire que s'està fent passadissos ja interiors i tancats per sempre. Per a Chillida, doncs, matèria i espai són dues cares de la mateixa moneda. Per això, Octavio Paz enalteix, en l'obra de Chillida, el diàleg net i clar que es produeix entre la matèria i l'espai, la meravella d'eixe diàleg en el límit. No ens ha d'estranyar, doncs, que filòsofs com Martin Heidegger dedicaren una gran atenció a l'escultor basc. L'espai pertany a eixos fenòmens primaris que, en ésser descoberts, desperten en l'home, segons les paraules de Goethe, una mena d'espant que arriba a esdevenir angoixa, escriu Heidegger en un breu tractat dedicat a Eduardo Chillida l'any 1969. I continua, allò que és peculiar de l'espai ha de mostrar-se a partir d'ell mateix. I el pensador alemany ens il·lustra sobre la pluralitat d'espais, si més no tres, que l'obra d'art ens revela. L'espai dins del qual la figura plàstica es pot trobar amb anticipació com un objecte present, l'espai que tanca els volums de la figura, l'espai que subsisteix com a buit entre els volums. Per després criticar la concepció del simple espai extensió o del simple espai contenedor. Per al que ens interessa, sí, Heidegger proposa el verb espaciar, una acció directa que remet a la seva concepció, que l'espai no es representa, sinó que ens construeix. Es fa, es produeix. Heidegger traspua així una visió de l'espai enters en termes existencials i no físics, que enllaça directament amb un àmbit d'acció. Per això diu Heidegger que l'espai és la conseqüència d'una congregació de coses en la seva copertinença. L'espai seria, doncs, essencialment, allò a què s'ha fet espai, que s'ha deixat entrar a les seues fronteres, obrir espai a l'espai, diu José Antonio de Ori, construir espai, diríem nosaltres. Per últim, trobem una certa equiparació entre la visió moderna d'allò que reivindiquem com l'espai i alguns postulats de la teologia cristiana. Per exemple, hem parlat d'una idea tan inassequible com la del regne de Déu. Concepte difícil d'explicar,
La teologia sovint parla del regne de Déu com un, i atenció a la paraula, espai alternatiu, i de manera quasi sinonímica d'una organització social alternativa, com recull amb noble definició Bernardo Pérez Andreu. Així, el regne de Déu, com l'espai, no seria mai una realitat exclusivament superficial amb fronteres, partions i sobirans. Recordem que Lluc escriu: «Els fariseus van preguntar a Jesús quan vindria el regne de Déu, i ell els respongué: el regne de Déu no vindrà en un moment previsible, ni tampoc podran dir és aquí o és allà. El regne de Déu és enmig de vosaltres». Per al cristianisme, la nova manera de relacionar-se, les normes de comportament, el pes, per dir-ho amb llenguatge científic, de les diferents masses i la seva disposició dins el col·lectiu general, seria allò que conformaria una espacialitat determinada, que no serà necessàriament física, tal com s'entenia en aquell moment, un imperi, un regne, un principat, una ciutat, però que ho podria ésser també i que sobretot podria tenir conseqüències sobre la forma d'habitar un espai per part d'una comunitat. El concepte de regne de Déu escapa així de la tutela de les dues dimensions tradicionals de l'existència humana, el temps i l'espai, tal com s'ha entès. Un moment concret en un continu cronològic i una superfície limitada, una extensió finita. Això, en certa manera, és el que entenc jo, que recull David Jou en el seu poema Aventures de l'espiritualitat, quan diu: «I els meticulosos cartògrafs de Déu, fascinats per ell, traçant les corbes de nivell de la presència divina en la boira de mots sagrats i d'experiència de vida». D'alguna manera, els cartògrafs de Déu, en traçar les corbes de nivell en la boira i entre els homes i les dones, fan exactament el mateix que la gravetat com a curvatura de l'espai-temps. Oferir un espai alternatiu, una alternativa a l'ordre social vigent, de nou Bernardo Pérez Andreu, que ha de variar la història. Així, de la mateixa manera que l'univers són relacions i no objectes, el regne seria justament un espai i una manera de relacionar-se. La idea cristiana del regne s'acosta més aviat a un espai disposició que no a un espai contenidor. Amb aquestes tres perspectives, procedents de tres camps de l'existència humana sovint antagònics, il·luminen el camí perquè l'àmbit de la geografia i en general de les ciències socials, perquè en l'àmbit de la geografia millorem la nostra concepció de què és l'espai i com funciona. A partir d'aquests testimoniatges, l'espai no pot interpretar-se mai més com el mer contenidor dels processos polítics, ni el contenidor tampoc de processos socials, econòmics o culturals, o el recipient definidor de la sobirania de la nació i dels drets dels seus habitants. Aquella concepció derivada de la Pau de Westfàlia de 1648, que definia la comunitat política en funció de la sobirania exercida sobre un territori delimitat i que atorgava justament per això els drets a la ciutadania, ja no és del tot aplicable. No podem estar d'acord amb aquesta visió que conferix a la trama territorial el caràcter menor de quadre i no de força, com defèn el geògraf Pierre Veltz. I això és especialment rellevant quan parlem de política i d'espai. El binomi espai-política ha mantingut des d'antuvi una relació fructífera i ben viva i quotidiana. Sovint sentim parlar d'expressions com l'espai socioelectoral de tal partit o de tal altre, o d'expressions com ocupar un espai polític, defendre'l, compartir-lo, eixamplar-lo, concentrar-lo, obrir-lo. També escoltem i sentim parlar d'espai de comunicació, d'un espai cultural, d'un espai lingüístic. Tanmateix, totes aquestes expressions responen a una certa percepció envellida del concepte espacial, una concepció d'espai com a contenidor, d'espai, escenari. Si reflexionem un poc, ens adonarem, i és el que vull mostrar així, que en la majoria d'imaginaris polítics relacionats amb l'espai, les societats responen quasi fil per randa a un esquema de funcionament newtonià. Des d'aquesta perspectiva, la política esdevé així el món dels objectes i no mai de les relacions, que actuen sobre un espai abstracte que mai no es veu afectat ni pel moviment ni pel caràcter dels objectes que hi circulen dins una dimensió temporal que corre igual per tothom, vencedors i vençuts,
oprimits i opressors, rics i pobres, centrals o perifèrics, i sota unes lleis inflexibles que en determinen el model general. Cap dels principis de la física newtoniana no hauria de ser aplicable a l'espai en la seva relació amb la política. Ni l'espai és el camp de joc passiu on passen les coses, ni els objectes del món existeixen abans de la seva interacció i dels efectes que causen els camps de força que tenen, ni l'observador està separat del món que observa. Per això no hi ha un espai previ on es dona la interacció política, sinó que és la mateixa interacció la que crea i defineix l'espai polític. Per això no és que les interaccions entre objectes ocorren en un espai i en un temps, és que les mateixes relacions estan creant i definint l'espai i el temps. El filòsof francès Merleau-Ponty va dir que l'espai no és el medi contextual dins el qual les coses estan disposades, sinó més aviat el medi gràcies al qual és possible la disposició d'aquelles coses. Nosaltres diríem més, l'espai és la disposició de les coses. Arribats a aquest punt, ens trobem, doncs, davant la possibilitat ben certa d'operar sobre l'espai, operant també sobre les masses i sobre les energies. A partir d'aquesta constatació, podríem construir un espai alternatiu a l'existent amb una distribució de les relacions entre objectes que crea una geometria diferent de la trama territorial. Amb un espai flexible, substancialment enllaçat amb la matèria, les interaccions i els moviments dels objectes canviaran. L'espai, així, es revivifica i s'allunya d'una concepció immòbil. Resulta ben curiós que sovint parlem d'un temps mort per identificar el parèntesi sense activitat, el lapse on no passa res, o pensem que no passa res, però mai no parlem d'espai mort, que en bona lògica hauria de ser aquell espai que no complix la seva finalitat primigènia d'acció, un espai quiet, fred, inactiu, estàtic, passiu, escenari de les coses i no coprotagonista. Sobta també que tothom parli d'un temps nou en política, però pocs s'adonen que, junt amb això, ha de desenvolupar-se també un espai nou. En resum, caldria concloure que l'espai és una construcció política evident, però que al seu torn també la política està construïda espacialment. El camí, doncs, és d'anada i de tornada. Així, la reflexió sobre la naturalesa de l'espai és una reflexió altament política. Seguint Lefebvre, hauríem de dir que un espai entès com a contingut buit, a l'espera d'una col·lecció d'objectes separables i separats, esdevé el camp de joc de la fragmentació i no del pensament. L'espai esdevé, doncs, un concepte maleable i reformable amb gran repercussió sobre la situació política. En no haver-hi una sola fórmula d'ordenació espacial, ni un caràcter absolut d'aquesta fórmula, ni de la natura a la qual es refereix, se'ns obren infinitat de possibilitats. La concepció de l'espai, doncs, se'ns fa discutida i discutible. Jugant amb les paraules de Michel Onfray, la ideologia espacial seria el temperament de l'espai. O en paraules més tècniques de Carl Schmitt, hauríem de ser conscients de la mutabilitat de l'espai i de la ideologia espacial, ja que tota filosofia política descobreix una raó espacial. De tal manera que no existeix idea política sense un espai al qual siga referible, ni espai o principis espacials als quals no corresponguen idees polítiques. Aquesta perspectiva, que jo diria optimista, del paper de l'espai en la política va fer reflexionar molt la geògrafa Doreen Massey, de qui podem extraure el fet de la consideració de l'espai com a producte, un producte d'interrelacions d'interaccions. Si admetem que això és així, l'espai se situa a primera línia de la dinàmica política. L'espai, i no el temps, esdevé el gran banc de proves de la societat actual. A la tradicional divisió, per exemple, d'alt-baix, pròpia de l'enfrontament entre classes socials del segle XIX i XX, s'hi superposa o fins i tot la substitueix en algunes ocasions una altra divisió dins-fora, netament espacial. El moll de l'os del debat social avui és el grau d'inserció en l'espai. En els barris, en el centre de les ciutats, en el transport públic, en les zones d'esplai, en la nació.
Per això el Papa Francesc, a l'exhortació apostòlica Evangelii Gaudium de 2013, no dubta a assenyalar amb un ull que jo qualificaria de geògraf que ja no es tracta simplement del fenomen de l'explotació i de l'opressió, sinó de quelcom nou. Amb l'exclusió queda afectada en la seva mateixa arrel la pertinença a la societat en la qual es viu, perquè ja no s'hi està a sota, a la perifèria o sense poder, sinó que s'està a fora. I tornem ara a les errònies equiparacions, per tant, entre temps i espai. Les propietats del primer, el temps, no són extensibles al segon, a l'espai, sinó al preu de desvirtuar-ne el caràcter. Així com tothom pot acceptar que hi ha un temps per a cada cosa, no podem acceptar, en canvi, que hi hagi un espai per a cadascú, perquè l'espai hauria de ser el lloc de trobada de tothom. Així rau el primer compromís polític de l'espai, com ordenar-lo per encabir-hi tothom. Durant massa temps, per exemple, l'espai de les dones ha estat l'esfera privada, mentre que el dels homes ha estat la pública. De la mateixa manera, del centre de les ciutats calia expulsar els marginats per ocupar-lo amb les classes dirigents. No. No pot haver-hi un espai per a cada cosa ni un espai per a cadascú. Una raó més per desterrar la metàfora espacial al servei del temps. La importància, doncs, de l'espai en relació amb la política és de tal magnitud que avui el verb estar, que denota espacialitat, ha superat el verb ésser, que denota temporalitat, com a factor de discerniment. El jo soc o no soc, és a dir, la dimensió temporal de l'existència, ésser ric o pobre, jove o ancià, culte o analfabet, ha estat superada per jo estic o no estic. Si se me permet la digressió, aquesta idea enllaça i obre camins de convergència amb la filosofia de l'estar a la terra, del filòsof Rodolfo Kuhn i del teòleg Juan Carlos Escanone. Tots dos descobriren l'horitzó de l'estar a la saviesa i a la religiositat popular llatinoamericanes, que oferia una contestació diferent a la pregunta per l'ésser, una herència de la filosofia grega, i per l'esdevenir ètico-històric, propi de la tradició judeocristiana. Escanone afirma que no hi ha prou amb dir «el poble és», sinó que caldria dir «nosaltres estem». Perquè si el verb ésser remet a un caràcter d'essència, el verb estar remet a un caràcter d'acte. Essència o acte? I nosaltres ja hem vist que tot espai és un acte, no una essència. Per això és fonamental analitzar les pràctiques de gestió de l'espai, perquè és mitjançant la trilogia espai-acció-ètica com es pot destriar la validesa dels nostres judicis. Espais injusts revelen estructures injustes. Espais destruïts revelen conductes poc respectuoses amb el medi ambient. Espais abandonats revelen marginació, apartheid, segregació, pobresa i també un empobriment de la vida individual, una retallada injusta dels plens potencials del ser humà. Tornem a la idea que defensem. No es tracta tan sols que els que no hi estan i per tant no són, hi estiguen i per tant siguen. Més aviat volem que hi estiguen, però d'altra manera. Per això hi ha una ètica sobre l'espai, una ètica i una clara actuació política no sobre l'espai, així rau l'errada de sempre, sinó amb l'espai. L'espai adopta aquesta manera la figura d'un recurs social híbrid i complex, mobilitzat i així transformat en, per i per a l'acció, com diu el geògraf Michel Lussó. L'espai esdevé una matèria fonamental per a l'establiment del règim de visibilitat de la política a qualsevol escala, el qual resta essencial per a la construcció de qualsevol legitimitat. Andrea Köhler diu el següent: «Rebentar tots els continus de desenvolupament i interrompre el flux del temps és un dels senyals d'identitat de la modernitat». Però oblida que l'aniquilació de l'espai i del que significa en la nostra societat és un altre dels senyals. «Lladres de temps» és un documental de la directora alemanya Cosima Danoritzer, estrenat el maig de 2018, on categoritza el temps
com el nou recurs que tothom ansia i defend que el capitalisme actual desapropia els ciutadans de la sobirania sobre el temps. Tant de bo algun altre director o directora fer el mateix sobre l'espai. Fet i fet, l'home i la dona moderna pateixen la síndrome del desterrat, fruit d'un exili particular. La societat postmoderna ha anat desmuntant minuciosament els factors de fixació espacial, concepte ja proposat per Vidal de la Blaix. El rol fixateur, que representava una relació especial amb l'espai i del qual parlava el 1948 el deixeble de Vidal, Max Sor, ha desaparegut de les nostres vides, convençuts de l'aparent inutilitat de l'espai com a element de referència i com a instrument de la política. Així ha nascut la figura de la persona exiliada a casa pròpia, desterrada sense haver-se mogut un mil·límetre del seu lloc de vida. Perquè el que ha passat no ha estat que l'ésser humà s'ha allunyat voluntàriament de l'espai. És més aviat el contrari. L'espai ha estat eliminat com a variable independent, s'ha fet desaparèixer i quan no ha estat possible fer-ho ha estat camuflat i amagat. En definitiva, algú ens ha convençut de la seva inutilitat o, en el millor dels casos, de la seva insignificància. Aquest procés s'ha realitzat amb tenaç opacitat. Perquè, si no, sí que trobem un nom per allò que es fa fora del temps, però no per al que es fa fora de l'espai. Mentre que sols era habitual parlar de destemps, fer una cosa destemps, quan una cosa es fa fora dels límits temporals establerts, a cap diccionari de la llengua trobarem la paraula desespai. A cap diccionari, tot i que sí a un llibre peculiar, el de Josep Solanes i Vilaprenyó. Solanes va néixer el 1909 al Pla de Santa Maria, a l'Alt Camp, i va morir a València de Venezuela el 1991. Exiliat a França després de la Guerra Civil, quan va ser metge en el front d'Aragó abans de passar al servei psiquiàtric militar del quart cos de l'exèrcit republicà, va marxar el 1949 a Caracas, on va esdevenir una referència en el camp de la psiquiatria i va arribar a ésser, entre altres coses, president de la Societat Venezolana de Psiquiatria. Interessat, com no podia ser d'altra manera, per la figura de l'exiliat i per les conseqüències psicològiques d'aquesta condició, va escriure un llibre, En tierra ajena, on reflexiona sobre aquesta figura. Solanes sí que fa servir el concepte de desespai, que segons ell va utilitzar per primera cop el poeta i assagista veneçolà Eugenio Montejo el 1969 i el fa servir per expressar en què consisteix viure a l'exili. Nosaltres podem reinterpretar el concepte per parlar d'aquella situació en la qual la persona i la política es troben desespaciades, és a dir, òrfenes d'un espai o senzillament de l'espai. Avui hi ha molt desespai a les nostres societats. Fet i fet, pronostiquem que l'aniquilació del ciutadà i de la política no vindrà de la desaparició del temps, sinó de la desaparició de l'espai. Recordem que l'ésser humà és un animal espacial i que les societats no són una altra cosa que la constitució d'una organització o una desorganització, també pot ser, de les seues espacialitats. Amb la desaparició del propi espai, o millor dit, dels trets fonamentals, terapèutics i revolucionaris que l'acompanyen, s'albira la catàstrofe. Josep Solanes ens obri els ulls al respecte en reflexionar sobre un concepte molt interessant, que és el concepte d'exterminar. En la lingüística moderna, el verb vol dir destruir fins a l'últim exemplar, individu o població. Això vol dir exterminar. L'acció devastadora del verb s'incrementa si parlem del significat original, que no era altre que expulsar fora del termini dels partions del territori. Això volia dir exterminar. Diu Ortega, citat per Solanes, que quan una persona era expulsada del territori romà, se l'exterminava. No ens ha d'estranyar, doncs, que aquesta separació d'ésser humà i espai acabara equiparant-se per l'ús a la mort total, inapel·lable i completa. Acabarà equiparant-se a l'extermini. Sense l'espai, la vida, doncs, desapareix. Per contra, l'espai és símbol de vida.
I la seva gestió encertada, que comença per una comprensió correcta de la seva realitat, indueix a projectar la plenitud del ser humà. Així rau la seva importància. Estem tots cridats a combatre l'aniquilació i l'alienació de l'espai per evitar viure en un atles deshabitat. El patètic, en el sentit de l'obra de Piotr Ilyich Tchaikovsky, títol d'un excel·lent llibre de poemes del mallorquí Joan Perelló. Estem cridats a evitar, doncs, el que el poeta mallorquí ens anuncia. Res de romanticisme, res de queixes, inútils ni retòrica, una ombra i el silenci, crepuscles de tenaces. Ens cal, per tant, un nou afany. Com diu un geògraf francès, s'ha acabat l'època d'actuar sobre l'espai. Ara és el moment de fer amb l'espai. I en aquest dur a terme amb l'espai com a mètode i com a mètode polític, s'està en ell i amb ell, no sols s'és damunt d'ell. I així es fabricarà un nou espai. I s'armaran noves especialitats, eixamplant les possibilitats i creant noves oportunitats en el territori al servei d'una vida més justa, més civilitzada i més humana. Moltes gràcies. Moltes gràcies, doctor Boira. En representació de la secció, contestarà el discurs de recepció el membre numerari Salvador Cardús. Doctor Cardús, quan vulgui. Presidenta de la secció de Filosofia i Ciències Socials, col·legues, senyores i senyors, ara mateix el que em fa patir més, el que sento un cert terror, és el trencar la fascinació que ha produït, o que m'ha produït, com a mínim a mi, el discurs del doctor Boira. Les meves paraules no voldria que espatllessin aquesta fascinació, però tampoc no em puc dir callaré i me'n vaig perquè em despatxarien. I per tant he de dir alguna cosa, la cosa que havia previst, però si algú de vostès està realment fascinat amb aquestes paraules, com jo, facin veure que no em senten. Les agosarades i per això esplèndides reflexions del discurs de recepció del geògraf doctor Josep Vicent Boira acaben denunciant el risc de la desaparició de l'espai com a categoria complexa i relacional i, per tant, de l'aparició del desespai. I en aquest context, podria molt ben ser que algú pensés que l'elecció d'un sociòleg del temps, a l'hora de respondre a un geògraf de l'espai, també fos considerada fora de lloc, un desespai. Tanmateix, més enllà de les raons d'amistat i de respecte professional que tinc pel professor Boira i que podrien justificar la meva intervenció, he de dir que, tot i les perspectives relativament diverses des de les quals observem la realitat social, ja fa temps que m'hi sento lligat per allò que Max Weber, reprenent-ho de Goethe, en deia una afinitat electiva, i després de la lliçó d'avui, encara amb més raons i convicció. Començaré per explicar-los una peripècia de la meva tesi de doctorat. Com a aprenent de l'ofici de sociòleg en l'àmbit de la sociologia de la religió, a l'ISOR, un institut fundat per el professor i també col·lega i membre d'aquesta casa, Joan Estruc, ISOR volia dir Investigacions en Sociologia de la Religió, sota el mestratge seu, de Joan Estruc, i d'acord amb la tesi bavariana de fons del reencantament del món, dels processos de reencantament del món, havia planejat fer una recerca sobre els símbols, mites i rituals a la societat moderna relatius a l'espai i al temps. Obres clàssiques com el Tractat d'Història de les Religions de Mercè Eliade, amb uns magnífics capítols sobre l'espai i els temps sagrats, m'havien convençut
que aquestes dues dimensions eren els pilars sobre els quals es construïa l'edifici de qualsevol societat i que la condicionaven en els aspectes més decisius. La magnitud de l'empresa, però, aviat em va forçar a triar en una de les dues dimensions. O focalitzava el meu interès en l'espai o ho feia en el temps. I per raons que ara no venen al cas i no els les explicaré, em vaig decantar per la variable temps, un àmbit de reflexió pel qual ja no he deixat més d'interessar-me al llarg de la meva vida professional i que va donar lloc en aquell moment a una tesi que precisament es deia Saber el temps. Doncs bé, tot i les protestes del professor Josep Vicent Boira per una certa hegemonia de la variable temporal sobre les conceptualitzacions de l'espai i les seves conseqüències en la colonització metafòrica del temps sobre l'espai, absolutament encertades, el discurs de l'admirat Boira m'ha fet tornar a aquella idea inicial sobre la doble fonamentació de tota realitat social. Probablement, si fa 40 anys m'hagués decantat per l'anàlisi de l'espai, hauríem acabat convergint en les perspectives respectives, però ara mateix em considero afortunat de poder conèixer les aportacions del doctor Boira des d'aquesta altra dimensió, de descobrir-hi una gran proximitat amb coincidències fonamentals i de saber que en el futur podrem seguir debatent i creant un espai comú de reflexió. Si trobem el temps. En qualsevol cas, és cert que la relació entre espai i temps és tan fonamental com problemàtica i fins i tot conflictiva. O encara més ben dit, és una relació dialèctica o paradoxal. A més, els canvis que la comprensió i vivència de les dues dimensions han sofert amb el pas de la societat tradicional a la moderna i encara profundament en l'època actual, per a la qual cap nom dels habituals no em sembla adequat i, per tant, no la qualificaré, són veritablement radicals. Recordo, per posar-ne un exemple, les reflexions de l'historiador italià Giovanni de Luna, que ens feia fa anys en una edició de l'Universitat d'Estiu de Gandia, sobre com les velles percepcions temporals de cronologia i espacial de continuïtat desapareixen ofegades per les d'una altra realitat mediàtica que permeten l'experiència de la simultaneïtat. Per entendre'ns, en un sol telenotícies, podem assistir a informacions que impliquen contextos històrics allunyats i cognitivament incompatibles. Posem per cas la notícia d'una brutal lluita tribal després de la d'un nou avenç científic. I es construeixen proximitats que alteren la noció de la distància física, com passa amb les sèries televisives, que ens fan més proper i familiar al Central Park de Nova York que al Parc Güell de Barcelona. Certament, el predomini de la narració televisiva i cinematogràfica ens ha acostumat a tota mena de transgressions espacials i temporals. Sempre em va semblar exagerada la crítica de Neil Postman que feia del paper de l'entreteniment televisiu, de l'altra banda tan excel·lent Divertim-nos fins a morir, en la traducció al català de l'any 85, per no parlar també de la mirada apocalíptica que adoptava Giovanni Sartori sobre el món televisiu en el seu pamflet Homo Videns. Però ambdós tenien raó sobre l'impacte epistemològic d'aquestes ruptures temporals i espacials que els nous sistemes de comunicació han causat en la nostra percepció de la realitat. I encara bo que, pessimistes com eren, van morir abans d'haver de considerar les conseqüències que estan produint les noves xarxes socials. Però torno al discurs del professor Boira. L'afinitat electiva de la qual parlava va més enllà de la coincidència en l'interès d'aquest debat sobre les relacions entre temps i espai i les seves transformacions. I vull destacar en particular la perspectiva epistemològica de la seva lliçó. En primer lloc, per l'atenció que fa al paper de les metàfores com a instrument de coneixement, és clar, però sobretot per la preocupació per construir una conceptualització adequada que permeti aproximar-nos en tota la seva complexitat a la realitat espacial en la qual es mou
al món actual. Quantes vegades no hem hagut de denunciar que determinats conceptes i models sociològics antics, com aquells odres vells de l'Evangeli on no es pot posar el vi nou sense espatllar-lo, esdevenien més un obstacle per a la comprensió de les noves complexitats socials que no pas un pont per arribar-hi. Ara bé, on la familiaritat de mirada és més gran amb el doctor Boira, on l'afinitat electiva és completa, és en la concepció que se'ns proposa d'un espai com a realitat relacional, superant la idea de ser un simple contenidor on s'esdevenen els fets. Efectivament, la perspectiva contrària, on l'espai és definit pel tipus de relacions que s'hi produeixen, és l'adequada. O dit com Boira, no és que les interaccions entre objectes ocorren en un espai i un temps, és que les mateixes relacions estan creant i definint l'espai i el temps. Sí, els objectes que estudiem a les ciències socials, com insisteix a defensar Pierre Bourdieu, per una sociologia reflexiva de l'any 92, perden la seva aparent naturalesa essencial quan esdevenen, precisament, sistemes de relacions. L'espai és relacional, com també ho és el temps. O per posar un altre exemple, estretament vinculat amb tota aquesta discussió, i com ja vaig defensar fa temps aquí mateix, i contra tota evidència, la identitat també és el resultat d'un sistema de relacions i no pas de l'acumulació d'essències passades. I en la mesura que espai i temps i identitat o qualsevol altre objecte d'anàlisi sigui entès en la seva dimensió relacional, immediatament se'n descobreixen i desemmascaren les relacions de poder que oculten. Actuar sobre l'espai, doncs, i tal com apunta el professor Boira, significa enfrontar-se al sistema de relacions de poder que s'hi amaguen i que naturalitzen amb la voluntat de fer perdurable un determinat statu quo. Tampoc no em puc estar, en tercer lloc, de destacar l'atreviment del doctor Josep Vicent Boira a l'hora d'incorporar l'art i fins i tot la teologia en les seves reflexions sobre l'espai. Sempre m'ha semblat genial la constatació de Robert Nisbet a la sociologia com a forma d'art del paper creador que precisament l'art ha tingut en els tipus i en els temes de la sociologia clàssica. Com s'ha vist, Boira fa el mateix quan recorre desencomplexadament a la literatura d'Octavio Paz, a la música de Tchaikovsky, a la poesia de David Jou i Joan Perelló o a l'escultura de Chillida. I encara a la filosofia de Heidegger per fonamentar amb més complexitat la noció que ens proposa d'espai. I també després, apel·lant a altres ciències com la física, no s'està d'anar fins a la teologia. Com sostenia Jorge Wagensberg en un excel·lent article publicat a la revista Mètode de l'any 2014, que es titulava Ciència, Art i Revelació, i en el marc d'allò que qualificava com una teoria cromàtica del coneixement interdisciplinari, deia: qualsevol forma de coneixement és una combinació ponderada de les tres formes bàsiques de coneixement, ciència, art i revelació. I en el cas del doctor Boira, sense perdre de vista quina és la dimensió central de la seva perspectiva científica, sap utilitzar de manera ponderada i magistral aquelles altres formes de coneixement que faciliten la ruptura epistemològica necessària per construir noves i més complexes aproximacions a la realitat. En definitiva, i per acabar, voldria destacar la rellevància del fet que un gestor d'espais com Josep Vicent Boira en aquests moments mantingui l'alta disposició crítica que exigeix una reflexió epistemològica com la que ens ha presentat. Una disposició que, coneixent les seves grans responsabilitats en qüestions de mobilitat i després de sentir-li a dir que l'espai és una disposició de les coses o és la disposició de les coses, sabem que precisament sabrà posar les coses al servei de la definició de nous espais més eficients, més equilibrats, més justos, que ens desencaixonin de velles estructures radials i ampliïn la nostra experiència de llibertat.
l'espai com una recerca de la llibertat. És a dir, sabem que farà espai, tal com ens ha dit el seu discurs, al servei d'una vida més justa, més civilitzada i més humana. Fins aquí la meva resposta. Però, amb el permís del doctor Boira, m'ha semblat que no podíem acabar aquest acte indiferents a la realitat que ens envolta. I voldria fer-ho breument, molt breument, sense sortir tampoc del marc de reflexió, però també m'agradaria no acabar-lo frivolitzant. A veure, si l'espai és una categoria relacional, és a dir, si les relacions són les que constitueixen l'espai, més que no pas la seva realitat física, amb un govern legítim empresonat o a l'exili, exterminat, precisament per fer possible una relació política més intensa a través d'unes urnes, amb dos líders de la societat civil empresonats per canalitzar pacíficament una protesta, que és una altra de les formes d'establir relacions i de crear també espais, amb una presidenta del Parlament empresonada per permetre el debat polític, és a dir, per preservar l'espai de diàleg, em sembla que avui també ens toca denunciar, o vull denunciar, la voluntat del Regne d'Espanya que Catalunya sigui cada vegada més un desespai i menys un espai de poder, o fins i tot a vegades sembla que vol que deixi de ser-ho del tot. I tanmateix, la bona notícia és que malgrat tot, malgrat la repressió, malgrat les pors, aquest país no perd l'empenta a mantenir grans mobilitzacions populars o a accelerar la mateixa relació que propicien les xarxes socials, que en definitiva no són altra cosa. Espero que, com diria el doctor Boira, m'atreveixo a dir, no són en definitiva altra cosa que formes per a reconstituir un espai polític nou. Moltes gràcies i moltes felicitats.